Ja han començat els treballs per desplegar el programa de resiliència urbana d'ONU Habitat a les quatre comarques de les Terres de l'Ebre. En la primera sessió de treball hi han assistit agents econòmics, socials i institucionals del territori, un programa que es presenta com una oportunitat per a l'Ebre. Crec que ens reforça moltíssim. Com a territori és una oportunitat que no podem deixar perdre, perquè ja que serem obligats a focalitzar moltes energies en guanyar resiliència com a territori davant del canvi climàtic, també aprofitem-ho per acumular coneixement perquè el dia de demà puguem exportar aquest coneixement. Aquest programa té l'objectiu de fer una diagnosi de les fortaleses i debilitats de les Terres de l'Ebre i augmentar la seva resiliència davant transformacions i reptes globals com l'economia digital, els reptes demogràfics energètics o el turisme sostenible, entre d'altres. Tenim més present que el món està canviant, que necessitem, no?, fer front en aquest canvi climàtic, que en aquesta sostenibilitat i altres reptes socials, però també territorials, i per tant com les ciutats i les regions, a part de les nacions que formen part de Nacions Unides, tenen també una responsabilitat davant de tot això. Aquesta sessió de treball inicia la segona fase del programa. Així, al llarg de la jornada s'ha treballat en dos tallers per identificar els riscos i les oportunitats de les quatre comarques, de les quals s'han tret unes conclusions. Entenem que a partir de la informació és quan podem realment tenir accions que siguin encertades, és a dir, la decisió i la planificació no pot anar, diguéssim, abans del que és l'anàlisi i la informació sobre dades reals. Aquesta és la primera vegada que el programa s'implementa en una regió, ja que fins ara s'havia treballat en ciutats. El programa dura 4 anys i durant aquest primer any es treballa en la recollida de dades i la diagnosi de la situació de les Terres de l'Ebre.